Els estudis de conservació i restauració que oferim són uns estudis interdisciplinaris, però a la vegada són uns estudis molt pràctics. A diferència possiblement d'altres àmbits, ens trobem que el pla d'estudis es recolza amb un 50% de teoria i un 50% de pràctica. D'altra banda, és molt important en el pla d'estudis les pràctiques en empreses i institucions museístiques o equipaments culturals del país i també de l'estranger. Bé, l'important d'aquesta especialització de l'Escola de Restauració és formar un professional especialitzat i qualificat en els diferents àmbits del patrimoni. Per tant, nosaltres considerem que a nivell professional és molt vàlid que existeixi una especialització i que d'alguna manera l'alumne es pugui formar en un camp concret de la conservació del patrimoni. Alhora, tenim el gran avantatge que són grups reduïts, és a dir, que podem treballar molt directament amb l'alumne, que fem un seguiment de la seva feina i que tutelem directament tot el procés d'aprenentatge, des que entren a l'escola fins que acaben els 4 anys. Em vaig decidir per aquesta escola perquè jo havia d'escollir Belles Arts o Restauració i quan vaig venir a veure-la vaig veure les aules que treballaven amb peces originals i feien moltes més pràctiques que en altres escoles. Són uns estudis molt bonics, hi ha una gran riquesa de plantejaments, hi ha la part científica, la part d'humanitats, la part més artística, diguem, d'aplicar les tècniques, i per tant és molt complet. Jo crec que això ho fa molt bonic, passar per aquí doncs és un plaer. Sempre he tingut una admiració molt gran pels artistes i aquesta carrera és la carrera que estima els artistes perquè tu t'has de posar sempre a segon pla i és molt generós en aquest sentit, no? I aquesta ha estat la motivació que m'ha portat no només a començar, sinó m'ha portat a acabar els estudis. Bueno, indudablemente a mí me gustaría trabajar como restaurador, ¿no?, de documento gráfico y dentro de esa especialidad restaurar fotografías. Y bueno, de hecho la escuela tiene previsto ofertar un máster de restauración de fotografía y bueno, quizás me anime a hacerlo.